Quan anem a la universitat no continuarem sent amics. Clar que sí. No. No diguis això. Ja ho saps que no. Coneixeràs gent nova, gent més intel·ligent, gent que no dibuixarà coses tan rares a la taula. Jo no dibuixo coses rares. A veure, Evan, portes, què? 11 anys dibuixant el mateix? Bueno, és una fase. Una fase. És una fase. Una fase. Una fase. Una fase Una fase. d'11 anys. No sé, jo pensava que encara que tot canviés seguiríem sent amics. No, aquest és el problema. Que tot canvia. No tot. Sí, tot. Saps quin és el problema? No. Que tu sí estaràs bé. I tu no. No, perquè jo estaré, ja sé, en un lloc intentant fer caure bé la gent, que jo ni els hi caigui bé. Ni ells a mi, no. Bueno, ja fas això ara. Sí, però al teu costat, capullo. Bueno, pues seguim igual. No funciona així. Per què no? És perquè no pots decidir seguir igual, seguir en el mateix lloc, no es decideixen aquestes coses. Potser sí que ho podem decidir. Seguir sent amics. Si som un d'aquests que només es troquen una vegada a l'any, no penso fer veure que estem de puta mare, No passarà. Sí, passarà. Pues llavors... disfrutant del moment. No, tio. No? D'acord, però primer anem a comprar alcohol. Això sí que no canvia. Et queda alguna cosa? When you think of a lie